Els ballarins han estat practicant durant tot un curs les seves coreografies de ballet i després de tot l'esforç i constància de les classes, els resultats saltaven a la vista. Per començar, les ballarines i dos ballarins menuts ens van ensenyar els diferents moviments que havien après. Bona col·locació de l'esquena, una adequada posició dels braços i mans i coordinar tot plegat amb un moviment net i elegant. I és que per petits que siguin els ballarins, a l'escenari regnava la concentració dels grans professionals. Cares sèries, silenci i la música clàssica per acompanyar els passos dels ballarins. A la segona part de l'espectacle, el ballet es va aplicar a contextos musicals més variats. Amb un vestuari molt apropiat i un atrezzo minimalista, ens situaven en diferents èpoques i estils com Broadway o un estil jazz i cabaret. Sempre, però, sense deixar els passos de ballet més clàssics. Davant d'això, pares emocionats i orgullosos de veure els seus fills ballant amb tanta elegància. Això sí, ningú va poder dir que estava a primera fila, ja que les tres primeres rengleres van quedar buides per no desconcentrar les ballarines.